Doncs comencem. Doncs primer en lloc, bon dia a tots i totes. Si volíem començar aquesta compareixença que farem a dues veus, amb un recordatori i amb un agraïment a tots aquells col·lectius que les darreres setmanes han estat o estan en lluita, des del transport sanitari, passant per l'ESMIR i d'altres treballadors i treballadores que ens estan assenyalant quin és el camí per aconseguir conquerir drets. I volíem posar fins i tot com a exemple el que hem conegut del col·lectiu de les i les MIR, col·lectiu de treballadors i treballadores de la sanitat precaris com ningú, precàries com ningú, que han guanyat des d'un punt de vista d'increments retributius i de condicions laborals una batalla que tothom donava per perdura. I ens estan, per tant, dient que el camí per una sanitat pública de qualitat, però també el camí per conquerir drets, passa per la mobilització, com no pot ser de cap altra manera. Volíem iniciar aquest faristol amb un exercici enorme de ser conscients de la responsabilitat política i social que recau en aquests moments tant per l'administració catalana com pels ajuntaments. No volem en cap cas traslladar una intervenció que no hagi estat prou assenyada, prou reflexionada i prou meditada sobre el que necessitem en l'actual etapa. Això sí, nosaltres volem traslladar, com no pot ser de cap altra manera, la nostra anàlisi, que pensem que la situació és molt complexa, no ens portarà en cap cas a que no puguem tenir la nostra anàlisi i a que no podem fer crítica, això sí, crítica, amb propostes alternatives a com s'està gestionant a dia d'avui la crisi de la Covid-19 i els seus efectes econòmics i socials. Recordaran alguns de vostès que fa 10 dies en aquest mateix faristol explicàvem per què nosaltres sempre, i volem insistir en aquesta idea, sempre hem estat a favor de qualsevol mesura que en relació a la Covid-19 pugui suposar anar a revertir la corba d'increment dels contagis. I volem insistir que sempre ho hem fet i sempre ho farem. Però assenyalàvem, quan parlàvem de bars i restaurants, que les mesures preses no tindrien cap efecte substancial per invertir la corba. Una altra cosa és si això pot possibilitar que no s'augmenti més d'una manera no gaire substancial. I si algú, a dia d'avui, 10 dies després, vol mirar les dades, doncs veurà que el que dèiem des de la CUP Crida Constituent tenia tot el sentit del món. Ara ens trobem novament amb mesures que després, amb més deteniment, podrà valorar i explicar la Mireia Veí, arribades per part del govern espanyol i que executarà el govern de la Generalitat. Però nosaltres volíem fer una altra reflexió que és l'oportuna en aquest moment. Insistim que no estem en contra de mesures que puguin servir per revertir els contagis de la Covid-19. Pensem que no s'està posant el focus allà on hi ha realment, des d'un punt de vista quantitatiu, una afectació que provoca l'increment de contagis. I pensem a la vegada que, igual que situem on estan els contagis, hem de fer propostes per actuar en aquests àmbits. Per començar, com ens podem plantejar anar a donar resposta a una crisi sanitària amb la situació que tenim del sistema sanitari públic català? I, per tant, necessitem de més professionals sanitaris, de més treballadors i treballadores de la salut i que els mateixos i les mateixes puguin millorar les seves condicions laborals. També hem assenyalat des de l'inici d'aquesta crisi que si es volia donar resposta, i vam insistir molt a la passada primavera, a la situació des d'un punt de vista de resposta sanitària, era necessari que tots els recursos públics i privats es poguessin gestionar d'una manera pública. No té sentit, des d'un punt de vista de racionalitat, que tinguem recursos privats que no s'estan posant a disposició per controlar la pandèmia. L'ensenyament, on malauradament trobem a dia d'avui un altre focus important de creixement de la pandèmia. A l'inici de curs se'ns treballava pel conseller Bargalló tota una sèrie de mesures que hem de dir que no s'han dut a terme a la majoria de centres. No tenim encara una realitat de desdoblament d'aules. Necessitem un increment del número de mestres, de professors, de professores i a la vegada també de poder tenir una realitat per la qual en els centres es pugui gestionar amb unes condicions mínimes el que és el dia a dia dels mateixos. En el transport, potser és l'expressió on coincideixen tres grans administracions,
administració local, administració autonòmica i administració estatal, i que a dia d'avui podem parlar de que no s'han pres mesures en cap sentit. Anem a veure què passa al tren o al metro o als autocars de línia en el dia a dia, en hores punta. No ens trobem cues, trobem aglomeracions que no serien acceptables en d'altres àmbits, que ja s'han normalitzat, i sobretot cap mesura específica o concreta que doni resposta a aquesta realitat, com tampoc s'està donant als centres de treball. Després de tot el que hem viscut, no tenim una realitat normativa per la qual a qualsevol centre de treball, com per exemple sí que es feia aquí abans al Parlament de Catalunya, abans d'accedir als centres de treball hi hagués un control de la temperatura. Ni parlar-ne, evidentment, del que signifiquen PCRs generalitzades o EPIs garantits per tots els treballadors i les treballadores. I per últim, no menys important, sinó al revés, segurament el focus més important de propagació de la pandèmia, però a la vegada també allà on hauríem de posar més atenció, perquè és on tenim els sectors més febles de la nostra societat, que és la gent gran. La gent gran l'hem de cuidar no únicament en tota l'estima, que pensem que tothom ho fa, sinó amb tots els recursos materials possibles. I això passa, evidentment, per una realitat que qualsevol treballador o treballadora de residències de gent gran, però també qualsevol persona que té allà la seva llar, pugui tenir un test serològic o una PCR immediatament. Això no va de la setmana que ve i després mirem els contactes i ja veurem. Això va de que estem parlant de vida i quan estem parlant de vida no hi ha que escatimar recursos. Dit això, volíem tenir una reflexió més general. L'emergència sanitària, evidentment, demana de que tota la maquinària institucional i social es posi a disposició de frenar la corba de contagis. I és en aquest sentit que nosaltres, com a subgrup parlamentari, ara parlem concretament aquí al Parlament de Catalunya, coincidint amb la moció que presentem, estem traslladant el que per nosaltres és un pla de xoc per donar resposta política a totes aquestes necessitats. I per últim, pel que fa a la meva intervenció, i ara continuarà la Mireia Vehí, volíem també traslladar el neguit i el patiment que ens estan traslladant els nostres ajuntaments. Quan diem els nostres ajuntaments, no volem dir única i exclusivament aquells que governem, que ens ho traslladen de primera mà, sinó el conjunt d'ajuntaments del país, del conjunt dels països de catalans, sobre com estan visquent aquesta crisi, que és cada vegada amb més necessitat de donar resposta, fonamentalment als serveis socials, i cada vegada amb menys mitjans traslladat per les comunitats autònomes, ni parlar-ne de l'Estat. I, per tant, allò que havia de ser la primera administració que dona resposta des d'una visió propera, des d'una visió de coneixement del dia a dia, es comença a veure absolutament desbordada una altra vegada. Diem una altra vegada, perquè ja es va veure desbordada a la primavera i es torna una altra vegada a trobar desbordada a la tardor. Aquí acabaríem aquesta primera part de la intervenció per donar pas a la Mireia Vehí. Gràcies. Bé, bon dia. De manera ràpida i agafant el marc d'anàlisi que explicava el Vidal, la gravetat de la situació en termes sanitaris és molt greu, però també en termes socials. És a dir, des d'una perspectiva de salut pública, de dret a la salut, no tot són les mesures sanitàries concretes, sinó que hi ha tota una dimensió social que requereix que hi hagi accions polítiques clares. Ho explicava el Vidal, diguéssim que a la nostra població hi ha molts sectors de població que cada vegada veuen com la seva situació empitjora, gent que no està cobrant els ERTOs, gent que l'estan fent fora de casa, gent que està sent desnonada, gent que no pot pagar el lloguer. Des d'ahir, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, va anunciar un nou estat d'alarma, un nou estat d'alarma de forma descentralitzada que gestionarien les comunitats i, com ja vam dir des de l'inici del confinament, ara fa quasi més de mig any, el marc de l'estat d'alarma és un marc jurídic que permet mesures excepcionals. Permet mesures excepcionals com, per exemple, controlar preus o com, per exemple, disposar de forma pública d'indústries privades, com, per exemple, les farmacèutiques. El que ha passat, però, és que Pedro Sánchez i el Consell de Ministres ha aprovat un reial decret en el que només hi ha mesures disciplinàries en quant al control de la mobilitat de la població.
Nosaltres, ho ha explicat perfectament el Vidal, estem d'acord en que cal controlar la mobilitat perquè els contagis pugen, però el que pensem que es necessiten són també una altra sèrie de mesures i de polítiques públiques que vagi a pal·liar les conseqüències que té, per exemple, el tancament de bars i restaurants, les conseqüències que té els acomiadaments laborals, les conseqüències que té que la gent se la segueixi desnonant. Per això, amb el paraigües que exposàvem fins ara, la CUP al Congrés dels Diputats presentarà una sèrie d'esmenes al Reial Decret de l'Estat d'Alarma, una sèrie d'esmenes que aniran en el sentit de control públic de preus d'energia i de subministraments, impostos a les rendes més altes i taxa Covid. Recordem que la taxa Covid es va portar a votació al Congrés dels Diputats i es va tombar. Necessitem que qui més té pagui més. Necessitem que les grans empreses posin els recursos a disposició de la comunitat, perquè ara el que hem de fer és sobreviure. Farem una esmena també que es pugui utilitzar la sanitat privada, això ja passava en els primers decrets d'estat d'alarma, però sense contraprestació. El que no pot passar és que després la sanitat privada ens passi la factura. També plantejarem que s'aturin els desnonaments mentre duri l'estat d'alarma i els acomiadaments, que és una cosa que una mesura que es va tirar endavant, però amb la finalització de l'estat d'alarma, diguéssim, que es pot tornar a acomiadar persones. Pensem que tornem a estar en una situació semblant i que, per tant, s'han d'aturar els acomiadaments. I després, finalment, també presentarem esmenes en relació a les farmacèutiques. Vosaltres sabeu que les farmacèutiques són empreses privades, que no n'hi ha cap de pública i que, a més, ara mateix el que es necessita és una vacuna i investigació al servei de la comunitat. Per tant, farem una esmena perquè les farmacèutiques treballin amb una lògica d'ús públic, amb una lògica de sentit públic i amb una lògica que reverteixi a la comunitat. Jo ho deixo aquí perquè el Vidal ha explicat perfectament quina és la perspectiva d'anàlisi que tenim des de la CUP i acabo dient que és l'hora de les persones. És a dir, això no és un eslògan buit. Si una cosa ens ha ensenyat el Covid-19 és que si ens sortim d'aquí, ens sortirem juntes. I sortir-ne juntes vol dir amb serveis públics, amb que ningú es quedi pel camí i amb que les conseqüències no siguin devastadores. Per tant, si és l'hora de les persones, és l'hora de posar tots els recursos que hi ha al servei de les comunitats. Moltes gràcies. No sé si voleu fer preguntes.